ganes us hagin volgut per venir en aquest acte. Aquest acte que, retornant a la primera idea, la de l'editor, explicaré doncs, que quan a través del conseller de Cultura del districte de Gràcia, Eugènia Morveda, em va venir, se'm va suggerir si des de l'editorial Gregal, que acabàvem de començar a editar les primeres obres, i tots ells des de l'Ajuntament sabien que la nostra vinculació amb Gràcia, tot i que ara vivim a Maçanet de la Selva, era molt important, ja que a part de la Isabel ser la filla de Gràcia, doncs havíem tingut el... Però bé, el llibre era vinculat a Gràcia i a un llibre. Aleshores vam començar aquesta aventura parlant-ne amb Gràcia de Rectori Sonor, parlant-ne amb l'autor, aquest títol més descriptiu de Orgues, Organis i Organistes de Gràcia. Bé, doncs gràcies, Jordi. Gràcies, regidora, i gràcies, Germán. Per mi és un honor estar aquí, és un plaer, perquè jo vaig començar de molt tard a tocar. Vaig començar amb la música pràcticament i per part de l'Església de la Salut. I per tant, una sèrie d'accions que s'han portat a terme, una d'elles en la via de recursos de musicals de Gràcia, la nostra obsessió de la Territori Sonor era poder catalogar les obres de Gràcia. I això no va només ser possible en la primera fase de l'any, però quan el 2011 vam aconseguir renovar-la i actualitzar-la, ens vam remengar i vam començar amb aquesta tasca. Aquesta tasca ens hi vam encarregar a Germán Alfa, que és una persona que a més de ser l'enamorat del món urbanístic, és un escriptor de molta vàlua i un gràcic de prou, i jo pensava que aquí no per fer el que ell. I a més de la música, en aquest cas, més avant l'estem, que era un exemple de la Porta Noble, no fa molts dies, aquí davant, a la Serena, anava a sentir el concert dels oficials del Lem, una música ben diversa del que són la música d'Ona, que avui estem aquí, el que significa doncs, que el Víctor, com molta gent d'aquí, Gràcia, doncs sou gent que això de la música la treballeu en tots els seus àmbits i jo crec que això també és bonic, no?, aquest mix doncs, que fem. No? Jo crec que avui aquí, després de les coses que hem plegat, compartim doncs, diferents inquietuds, diferents trajectòries, però de ben segur que ens ho ajuden, que és la passió que tenim tots per Gràcia, per la vida de Gràcia i per Gràcia. I això, llibres com aquests, jo crec que demostren doncs, que Gràcia ha tingut sempre una manera de ser i de fer diferent, i que és capaç de clavar el mateix projecte amb diferents persones.
és un llibre que va sorgir com un encàrrec de Gràcia Territori Sonor, l'associació que tothom coneix d'aquí del barri, que organitza el LEM, entre altres moltes activitats, i que ja fa molts anys que funcionen, i concretament de Víctor Nubla, que és qui té un delit molt especial pels òrgans, i amb motiu de fer la base de la guia de recursos musicals de Gràcia, l'any 2011, em va demanar que m'encarregués de catalogar els òrgans que ara hi havia, que existien al districte. Bueno, això va anar més o menys ràpid, però mentre fèiem aquesta tasca, doncs va començar a aparèixer tota una sèrie d'informacions relatives al passat, diguem, organístic de la vila, no? Que es remuntava a un segle, a finals del segle XIX, començaments del XX, i aquí es va començar a complicar la cosa, no? Vam començar a descobrir que hi havia hagut molts tallers d'organeria aquí a Gràcia, instal·lats, que hi havia organers, a més, de molta qualitat, d'un estil d'organeria que és el romàntic, i això ens va decidir, doncs, a ampliar la tasca, a mirar ja, a encarar-ho que per fer un llibre, i a banda també vam començar a buscar no només els òrgans que ja els teníem, que existien ara, sinó anar enrere en el temps i buscar a les parròquies on hi ha òrgans, si hi havia hagut algun orga abans, i fins i tot a parròquies on, que no havíem tractat, doncs si hi havia hagut orga també, que havia passat amb ells. I bueno, no es pot dir que us ho hem esbrinat tot, però una bona part sí. Encara hi ha material i coses per descobrir que esperem en una nova actualització, doncs, treure-ho. L'editor de llibres és el Jordi Albertí, a la seva editorial Gregal, que es va sumar a la recta final del projecte i que va ser, diguem, el que va decidir, doncs això ho trec, i em sembla que va ser també per una mediació del regidor de Cultura, no sé si ho he entès bé, del districte, que va posar en contacte el Jordi amb GTS i, bueno, i de seguida va haver-hi acord, i ell, el Jordi, va dir que li volia treure, que el volia editar, i la veritat és que ha fet un treball fabulós, ha fet un llibre molt maco, un llibre ben cuidat, bueno, una mica el que es necessitava per un projecte que, sobretot, la idea, que no ho he dit, era donar a conèixer això, no? Fer visible un món que potser està molt a prop de nosaltres, passem pel costat, molt a la vora, però el desconeixem, no?